Bueno, aquesta és l'entrada al nostre projecte Green Social Design. Ja veieu que des del començament hem tingut cura del paisatgisme, de que realment sigui un espai molt agradable pels participants en el projecte. I bueno, en primer lloc, ja veu aquí la nostra nau industrial. És una sessió que tenim a 5 anys gràcies a l'Ajuntament de Calldetenes. És un espai fantàstic de treball. Fixeu-vos-hi bé que tenim tot aquest espai, però a més després us ensenyarem que tenim una sala de formació i una sala d'estat, de living per als joves. Aquí tenim primer pla uns primers eslògos de les primeres institucions que han donat suport a aquest projecte. Vull dir que és fonamental per nosaltres. I com us comentava, aquí ja tenim tota la maquinària desplegada. Encara ens ha d'arribar algun prototip nou, com per exemple una impressora de ceràmica, que són material addicional que estem afegint al projecte inicial. També afegirem més maquinària en relació al reciclatge de plàstics. I com us comentava, una part fonamental també del projecte és la part de formació, a part de la part més pràctica, que és la que tenim a baix. Aquí tenim l'aula, que quan els joves no estan treballant tenim tots els portàtils amb aquesta aula de treball. També tenim material de realitat virtual, escàners. Crec que és un espai que, bueno, ha quedat així molt bé, inspirador. Tenim també una petita biblioteca amb temes d'art, paisatgisme, arquitectura i, bueno, també documentació que pugui servir d'inspiració als nostres joves. Inclús aquí tenim per fer fotografia de producte, dels productes que anem creant amb aquest projecte d'emprenedoria social. Fixeu-vos-hi bé que inclús aquí tenim fotos de la sequera a Catalunya, perquè l'economia verda és un dels aspectes fonamentals d'aquest projecte. I aquí també un espai molt important, és l'espai pels joves, un espai que es poden relaxar i que poden estar aquí el dia a dia, doncs des de jugar jocs de taula, escacs, relaxar-se, escoltar música. I evidentment també hi ha tota una zona de cuina. Hi ha aquí nevera, microones, evidentment per fer el cafè. I també finalment tenim aquí un espai de treball, de disseny. Aquí vull dir que sobretot el disseny i a fer el seguiment individualitzat dels nois, vull dir, perquè ja sabeu que és tan important la formació dels nois com tindre el seu benestar emocional per sobre de tot, amb la qual aquí fem sessions de coaching laboral i de seguiment per garantir el benestar emocional dels nostres participants amb aquest procés de coaching personalitzat de seguiment amb els nois. I aquesta zona també és molt important perquè és la zona d'esbarjo també exterior que tenim. Aquí tenim el logo del projecte i ja hem començat una zona esportiva amb aquesta canasta de bàsquet, però la idea és que també hi haurà badminton, futbol i per fer calistènia, perquè aquest espai exterior també forma part del projecte eGreen Social Design.